La resolució que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va emetre el 3 d'abril arran de la denúncia de l'Estat contra una moció aprovada per l'MD de Jesús trau tota responsabilitat a l'entitat municipal descentralitzada. El conflicte arranca després que el ple de Jesús aprovés una moció en la qual invocaven l'exercici de la sobirania fiscal que es traduïa en la possibilitat de pagar el tram estatal de l'IRPF dels treballadors municipals i l'IVA a l'Agència Tributària de Catalunya, una moció que també es va aprovar en altres consistoris del país. La sala catalana entén que el plantejament de l'EMD no té cap efecte jurídic i que es redueix a una postura de caire polític que no entorpeix competències alienes. L'alcalde president de l'EMD es mostra molt satisfet per la resolució i veu una intencionalitat política concreta en la denúncia. Crec que és molt important que tant el contenciós administratiu de Tarragona com ara el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya hagi dictat sentència favorable, de fet és la primera a nivell de Catalunya, perquè demostra una vegada més que des del govern de l'Estat l'únic que es pretén és atemoritzar sobretot els ajuntaments menuts i crear un clima de que pugui anar en contra del que és la voluntat majoritària del poble català de poder manifestar lliurement i, per tant, jo crec que d'aquesta manera ens dona també una força moral a tots, sobretot als ajuntaments menuts, per a poder seguir aquest camí del dret a decidir. A les Terres de l'Ebre, aquesta mateixa moció també es va aprovar en municipis com Tortosa, Deltebre, La Ràpita, Roquetes, Móra d'Ebre o el Consell Comarcal del Baix Ebre, entre d'altres.